Hola veïns i veïnes. Comença una nova fase del Castelló Participa, el procés participatiu on una part dels pressupostos heu decidiu tots i totes. En la fase anterior vam rebre totes les propostes que vosaltres fèreu, quasi 200 propostes. Moltes d'elles estaven repetides, per tant, va anar reduint-se aquest número de propostes quedant-se en un centenar. En aquest centenar, els tècnics van fer els informes pertinents, eliminant aquelles que superaven la quantia econòmica destinada, 25.000 euros, la quantia més alta de la història democràtica en Castelló. També eliminaren aquelles que no són competències nostres, que no són a nivell municipal, instal·lacions que no podem fer des dels ajuntaments, i finalment aquelles que ja estan pressupostades en el pressupost ordinari i, per tant, ja estan ficades en marxa o en procés. Finalment, en aquesta fase, vosaltres decidireu de les restants propostes que queden, quina és la que es durà endavant. Vos anima a participar i votar aquella que considereu millor per al nostre poble. Com sabeu, si la quantia econòmica és inferior a la destinada als 25.000 euros de la proposta guanyadora, passarà a la següent. D'aquesta manera acabarem els 25.000 euros amb les vostres propostes. A continuació vos dic quines són les propostes que definitivament podreu trobar a la biblioteca per a poder votar a partir del proper dimecres. Inversió en enllumenat públic, canviar les llums de molts carrers que queden pendents. Inversió en mobiliari urbà, papereres, banquets. Un projecte de camí escolar pintat i en les senyals adequades per a fer el recorregut als centres docents de Castelló. Canviar el pàrquing de la cultura per una zona lúdica, eliminar les zones d'estacionament i aconseguir allí un espai d'entreteniment. Adquisició de fons documental per a la biblioteca municipal, més llibres, més material audiovisual per a que la nostra biblioteca s'amplia. Adquisició d'equipaments per a festes locals, una carpa per a celebrar les festes en hivern, llums LEDs per a millorar les festes amb il·luminació. Adquisició i instal·lació d'equips de videovigilància, especialment en la zona del poliesportiu. Un altre projecte és la millora de l'acústica dins del centre polivalent per a poder realitzar activitats que necessiten una millor sonorització aprofitant aquest espai que tenim a Castelló. També heu proposat una redacció d'un projecte d'anell verd a Castelló, un circuit per a on caminar i córrer de manera saludable al voltant dels paratges més importants del nostre poble. Parlant de paratges, també heu proposat l'augment del jardinament de l'ermita. Inversió en mobiliari dins dels edificis municipals. Millorar la senyalítica de turisme, sobretot les vies verdes que tenim al nostre poble, la creació i dotació d'una aula interactiva, una zona de skate park, una tirolina infantil instal·lada en algun espai del poble, canviar les llums del trinquet on es juga a pilota per a llums LEDs. Finalment, l'última proposta és l'adquisició de contenidors de compostatge per a millorar el procés de reciclatge a Castelló. Aquestes són totes les propostes que vosaltres ens heu fet arribar i encaixen en les bases del Castelló Participa. Ara sols queda anar-hi a votar i optar per la que més vos agrade. Qualsevol que siga el resultat, Castelló es fa més gran gràcies a la vostra participació. Moltes gràcies a tots i a totes.